L'Ajuntament de Manresa ha presentat el nou Pla de Salut 2018-2022, un document que té l'objectiu d'establir les necessitats i ordenar les actuacions que els propers anys s'emprendran des del consistori per tal d'incidir positivament en la salut dels seus habitants en els diversos àmbits de la competència municipal. Es tracta d'un plat fet a mida per a la ciutat de Manresa. Es va elaborar també una enquesta, que això va ser una mica un compromís entre la regidoria i entre ells mateixos, de que a banda de la diagnosi que podíem fer amb aquests experts o aquests expertes, també podíem saber l'opinió de la ciutadania, de com percebien la salut de la ciutat, com es sentien, com es notaven, i a partir de tot aquest diguem, recull de documentació, ells, junt amb els tècnics del Departament de Sanitat, concretament vull ressaltar el treball fet per Ramon Martí, per Ramon Martí, que és el que d'alguna manera s'ha dedicat més plenament a desenvolupar-ho, doncs hem anat fent aquest acompanyament de la seva part més acadèmica, la part més nostra d'experiència també dins de l'àmbit de la regidoria. Un pla que té 6 eixos d'actuació adreçats a aconseguir una ciutat amb un estil de vida saludable, protegida sanitàriament, amb igualtat d'oportunitats per a una bona salut, que garanteixi un envelliment actiu i de qualitat i amb serveis de salut eficients i també de qualitat. És un pla que ha sigut molt participat i, per tant, que parteix d'un consens important a tots nivells. Per altra banda, és un pla que també és veritat i penso que és important remarcar-ho, que no neix del no res, és a dir, no és que la ciutat fins ara no tingués un pla de salut o no treballés en termes de salut, sinó que el que fa el pla és analitzar, entre altres coses, el que ja s'està treballant i moltes d'aquestes coses el que ens hem plantejat és posar reptes o més ambiciosos o més amplis, però moltes d'aquestes actuacions, diguem, són actuacions que ja es duien a terme i el que hem intentat és intentar anar un pas més enllà. Per aconseguir-ho s'han establert 36 actuacions i 100 accions concretes. Aquest pla ha comptat amb la col·laboració de 35 entitats de la ciutat en 5 grups de treball.